Bon dia! Ahir va ser 28 d'octubre i ahir va ser Sant Simó i, per tant, el segon cap de setmana de les festes, el diumenge, toca la cercavila de la família Robafaves amb els gegants de Sant Simó. Nosaltres marxem i ens tornem a veure al Nadal, així que fins aquí unes setmanes.